Jo també et dic una cosa, Brigitta i Antonio. Jo crec que pitjors coses hi havia abans al mar, abans de les Olimpiades, perquè diuen que el mar era l'abocador, eh? Era el gran abocador de la Barcelona industrial. Això. Sabeu que aquesta secció té dos modos. Modo masia. Tot això eren masies i tot això eren fàbriques. No? Doncs, efectivament, la Vila Olímpica, tot això eren fàbriques. Podem veure imatges d'aquella Vila Olímpica antiga. Això és de l'any 1892. Aquell plano al principi, això neix quan tiren a terra la Ciutadella i veuen que darrere la Ciutadella hi ha tota aquesta platja, tot aquest territori pla i amb molt d'aigua per fer tota aquesta, bueno, doncs per desenvolupar industrialment tota mena de serveis i productes. Evidentment, això era una mica pitjor que el que ara es viu. D'entre les fàbriques destacades, anem a veure una, podem veure ara unes imatges, aquest és el plano actual de la Vila Olímpica, i veiem la imatge fotogràfica, ara, tot el litoral ple de fàbriques i del gasòmetro als dipòsits de gas. Dèiem que de les fàbriques importants, una de les més destacades era Motor Ibèrica, després coneguda com a Ford. I tenim la imatge primera de la fàbrica Roca Mora. L'any 1922, de Cádiz, es trasllada Motor Ibèrica a Barcelona, a la Vila Olímpica, i aquí lloguen aquesta gran fàbrica, la fàbrica Roca Mora. Després, l'any 67, van a la zona franca, i podem veure una altra imatge, això ja és Nissan Ibèrica, després d'aquestes instal·lacions, quan Ford va a la zona franca, a la zona franca, doncs Nissan s'instal·la fins a l'any 1988. Això va ser un complex fàbric Roca Mora, deien, fàbrica Roca Mora. Podem veure el Manuel Roca Mora Vidal, és l'hereu de la família Roca Mora, que va ser, això és bastant, passa sovint al país, va ser un amant més de les arts que no pas de les fàbriques de la seva família, i va fundar la Fundació Roca Mora, ja sé que no és del barri, però si esteu al carrer Ballester del barri del Puiget, hi ha un palau isabelí de color rosa fantàstic que hi ha a la Fundació Roca Mora, i podreu veure coses increïbles com la maqueta original en bronze del monument a Colón. Un mòbil, no un mòbil del Mobile, no, un mòbil que Picasso va fer perquè es pengés als quatre gats, i una biblioteca de més de 5.000 volums. Ja, si de cas, com parlem del Puiget, ens passarem per allà. Aprofundirem en això. Però aquesta cosa tant de la ciutat, de que el nen, l'hereu escampa, doncs no li agrada les fàbriques. Pintor, mecenes, estem veient a la pàgina web, era una mica de tot. Una història trista, ara, d'una fàbrica d'allà. Aquestes galetes. Galetes Solsona, 1888. El senyor Solsona ve de Mataró, Barcelona, i comença a fer aquestes galetes. Aquestes potser no us sonen. Aquesta imatge a mi em sona molt perquè la iaia en comprava. Vam veure la següent fotografia. Aquestes galetes eren una capsa d'aquestes grans. D'alumini, de galetes Solsona. Que després a mi me les deixaven per guardar els ninots de plàstic. Llapissos, de soldats i aquestes cosetes. Sí, llapissos, soldadets, botons. Llapissos, soldadets, això. Fins l'any 1970, que la companyia alemanya Valchen la va voler comprar, el senyor va dir que no, el senyor Solsona, i llavors van comprar una altra, les galletes Loste, i van li fer la competència i van enfonsar a finals de 70 i 78 aquesta companyia. Mira, la Siberiana, fàbrica de hielo, perquè veieu que hi havia absolutament de tot. Una fotografia bastant curiosa, perquè ara es lloguen places de pàrquing, no? Una història trista, i una altra encara més trista és la que passava al carrer Batràs. Podem veure imatges de la Prote. Aquest edifici van enderrocar l'any 78, és de l'Enric Sagnier, però no és un edifici modernista ni maco, sinó era la Protecció de Menores, que tenia davant el que ara és la presó de dones, de Batràs, que la va fer el seu fill, Josep Maria Sagnier. És a dir, un va fer la protectora de menors, aquí tenim imatges dels menors en la Prote, i davant, al carrer davant, hi havia el reformatori, actual presó de dones. Podem veure imatges fins als anys 70, aquestes condicions sempre tristes d'una protecció de menors. Una altra instal·lació que s'ha refet és aquesta caserna militar. The campus is made up of the Jaume I building, the Roger de Llúria building. Quan van tirar a terra la ciutat... És que no, em volava l'àudio. No, absolutament. No té més misteri. Quan van tirar a terra la Ciutadella, el Ministeri de la Guerra va dir, vale, però nos ha fet dos quarteles. I van fer aquestes dues casernes que als anys, a finals dels 80, van esdevindre, gràcies a Déu, en universitats de Pompeu Fabra, Roger de Llúria i Jaume I. Molt bé. Now Pompeu Fabra. I ara anem a veure una pel·lícula, anem a fer una subsecció, una pel·lícula, perquè un alcalde tenia una visió molt important i molt desconeguda per aquest barri. És l'alcalde de Porcioles, que va ser alcalde des de l'any 57 fins a l'any 73, i ell volia fer de Barcelona la ciutat de les fèries i
dirigir els congressos. Ah. El senyor José Luis Font, el 1970, va fer una pel·lícula de Nodo sobre aquesta idea. Veiem la pel·li. Nodo presenta la Barcelona que por fin es volvía. Barcelona, ciudad de congresos. Ai, fins ara bé. La pel·lícula comença aquí i és com el Mobile, però dels anys 70. Sí, un sí. Congreso, el pavelló de congressos. Què trobem? Ara, clar, perquè hi ha molt japonès i la cosa és més confusa, però en aquella època els congressos estaven molt clar. Podem veure com funcionaven els congressos dels anys 70. La sesión de hoy ha terminado y mi vecina sigue estando sola. ¿Y qué? No sabe nada sobre Barcelona ni sobre la Cerdana. Ah. Habrá que acompañarla y enseñárselo todo. ¿Qué me dices? No, no sabe nada sobre la Cerdana. Li vol ensenyar aquí, la Cerdana. El barceloní va a la senyora del Congreso a ensenyar-li la Cerdana. Ai, senyor. Però la senyora s'ho passa bé, no penseu, perquè van fins a Costa Brava. Ha anat lluny, eh? Lleno de paisajes indescriptibles, de sol y de belleza. Hoteles lujosos, pueblos encantados... Clar, és que això serà el Mobile, és una cutref. Això sí que era maco, mira quina elegància. Bé, clar, els congressos duren pocs dies i aquest moment tan maco acaba, però acaba ballant. Y ahora acogían gentilmente la despedida amigable de unos días de trabajo. ¿Y por qué no? También de diversión. Hombre, ¿por qué no? ¿Por qué no? Això es manté actualment, ¿por qué no la diversión? Home, clar, clar, i aquí tenim l'amiga, la vecina, més. I mira com molt. Entren a la discoteca. Doncs això era la Barcelona de porciones, fèries i congressos. Què té que té a veure tota aquesta pel·lícula? Amb la Vila Olímpica? Sí. Bueno, era maca, és una història maca, acaba molt, bé. Molt, sí, molt, doncs, més que la de les galetes, que acaba malament. Doncs perquè volia fer una ciutat de congressos, però a la Vila Olímpica volia construir això, exactament. A també. Veure. Això és... Copacabana. Ah. A veure, com sona Copacabana? Mira, mira. Porcioles volia fer el Pla de la Ribera. Ai, com s'amaga. Oh, ara ja està. El Pla de la Ribera va fer una empresa l'any 66 que es deia Empresa Ribera, i el Pla de la Ribera era construir tota aquesta franja que és a la Vila Olímpica en grans gratacels. Podem veure la imatge del plànol que volien construir? Tot allò verd, sí. Aquests punts verds, són gratacels tipus Miami. Bueno. Construir un desplegable del front marítim absolutament de gratacels per fer congressos, fires, justament en aquestes zones. És curiós perquè aquest pla el portaven dos advocats joves, un es deia Narcís Serra i l'altre el seu company de bufete, que era Miquel Roca Junyent, que eren socis. Curiós, no? Com va quedar la cosa? Doncs l'any 71 es va aprovar el pla, però els veïns van fer un contrapla, la pressió veïnal ho va impedir, i el que van aconseguir aturar els veïns, doncs va vindre una persona que ho va aconseguir construir. És aquest personatge. Ai. Clar. Sí, la mascota més genial. Sí, no colava com a ciutat de congressos, sí que colava com a ciutat olímpica. Llavors, el Pla de la Ribera de Porcioles va mutar en el Pla de la Vila Olímpica, i amb aquests dibuixets la cosa ja va entrar millor. Correcte. Els veïns ja no es van poder dir que no, i doncs, bueno, tota la urbanització d'aquesta zona es va fer d'aquesta manera. Anem a veure la Vila Olímpica en el seu moment esplendorós. Què és aquest? Aquest és la primera, els primers Jocs Olímpics. Home, has vist la canadenca i aquest mosso? Ara. Clar. Què explica això? Que va ser els primers Jocs Olímpics on van repartir preservatius. Perquè aquí la gent no només jugava a l'escalèstric, no penseu. També feia moltes coses, que Barcelona és doncs molt, molt vital. El Josep Martorell, Oriol Buigas, David Maquet i Albert Puigdomènech van ser els arquitectes que van fer del no-res una versió bastant particular de les Illes de l'Eixample. Anem a veure una cosa que també poca gent coneix. Aquest edifici el coneix tothom, és la Torre Mafre. Sí. Però l'Oriol Buigas no tenia pensat de fer dues torres com són les que vivim ara, les que veiem ara, la Mafra i l'Hotel Zart. M'està agafant vertigen. Sí, ai, això és un dron. Oh. Mora un meva. Dron. Oi, jo m'hi puixo. Sinó que tenia pensat fer una rèplica de les quatre columnes de Montjuïc i fer quatre gratacels per fer les quatre barres de Catalunya aquí al front marítim. Corai. El Ministeri d'Obres Públiques li va dir què és esto de quatre... Quatre és molt raro, haremos dos. Quatre és molt raro, que ja ens entenem tots, que ens coneixem fa molts anys. Usted, señor Buigas, ponga dos. Me pone dos. La Roji y Gualda. Que quatre, sí. No se sabe cómo... Les quatre rascacielos los carga el diablo. Ara. I, finalment, una activitat a la qual es dediquen ara els veïns, que no és aquesta, sinó a contemplar què fan aquesta gent. Ara diré una cosa que és molt de iaio. Ai, això m'agradarà. Aquest... Ojo, aquesta nena la vaig veure d'estreno. Ah.
Aquesta pel·li, el Carles de Fuentes. La vas veure d'estreno? La vaig anar a veure l'estreno. D'antes. Maca, maca, maca. Ara ja dic l'edat. Els veïns, doncs, es queixen perquè cada setmana, setmana sí, setmana no, es fa medio maratón, maratón y medio, carreres de patins i tot, i ara la Via Olímpica ha esdevingut una mena d'estadi en si mateix, doncs, que té una funció absolutament insòlita dintre de les funcions que, com hem vist, des de fa un segle se li ha volgut donar aquest espai tan llaminer molt. I tan marítim de la ciutat sí, de Barcelona. Sí. Oh, doncs molt saixa de córrer, amb mesura sí. i amb seny. I amb bona alimentació. Clar, si tu baixes a comprar amb el carrito i trobes 30.000 persones fent media marató... Doncs que els aplaudeixi i s'esperi. Sobretot que mengi frits secs, nena, però sense torrar, eh? D'acord, sense torrar. Això sempre, sempre ho diu, us quedarà clar sí. que és... 25 com anys. Com més sa és menjar els fruits secs, ara. Sense torrar. De res, si pot ser. Nena, escolta, ja ho tenim, Antònia. Era la meva secció, sí, no, però... Sí, està o no està? Sí, no, perquè ella pot continuar, eh? Ja estic.